Els olotins ja poden des d'ara tornar a ocupar els equipaments esportius municipals, això sí, amb cita prèvia. Els particulars poden omplir el formulari que trobaran al web de l'Institut Municipal d'Esports i Lleure. Els clubs han de fer el mateix per fer ús dels pavellons del Pla de Llacs. Si es tracta d'un club que ja comença a posar uns entrenaments de manera periòdica, al mateix dia, a la mateixa hora, cada setmana, doncs aquests també ens poden enviar un correu electrònic a l'Institut Municipal d'Esports i Lleure. Aquest matí els operaris també treballaven per deixar enllestides les instal·lacions de la piscina municipal d'Olot. L'Ajuntament vol obrir-les el 15 de juny amb totes les mesures de prevenció, neteja i desinfecció. Hem habilitat una entrada i una sortida diferenciada. L'entrada serà l'habitual. Si en algun cas hi ha algun dubte per on s'ha de sortir, també s'indicarà, però se sortirà per un lateral, per un lateral de la instal·lació, un portal que tenim annex a aquesta instal·lació, molt a prop de l'aparcament. A hores d'ara, l'Ajuntament planteja obrir en franges horàries segons l'edat dels usuaris. Intentant reservar uns espais per als casals de lleure, els casals esportius, reservar també unes franges per als casals, per les activitats i per la gent gran pugui venir a la piscina amb seguretat, no? També tenim unes franges per públic més familiar, perquè puguin venir les famílies, també tranquil·lament, amb un bon ambient familiar. Una altra franja més per gent que ve de manera individual, més pràctica esportiva, per joves. Tot i que les Planes d'Hostoles ja ha comunicat que suspendrà el cicle d'activitats culturals que on estiueja't, la majoria d'ajuntaments treballen per mantenir la programació d'estiu amb les màximes garanties de seguretat i voldrien culminar-ho amb la celebració d'unes festes d'altura al màxim de normalitzades. Aquest és un desig que em sembla que tenim molts olotins i olotines, i és que la situació anés bé i que poguéssim arribar al final d'estiu amb unes festes d'altura, perquè més enllà de celebrar les festes que a tots i a totes ens agrada molt, voldria dir que la situació ha millorat molt.